Hola, amigues i amics de Mantinc el Català. Soc Dolors Feliu, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, i us encoratjo a mantenir el català en totes les vostres converses, fins i tot si el que us dirigeix es dirigeix en castellà o en una altra llengua. En realitat és molt freqüent ara, i per això també el català està molt en perill, que als carrers se senti molt castellà i que fins i tot catalanoparlants comencin converses en castellà. I de vegades, simplement mantenint el català i contestant nosaltres en català, doncs et trobes que directament la persona canvia d'idioma i és persona catalanoparlant i efectivament també agraeix que la conversa sigui en català. O fins i tot de vegades també són gent que estan aprenent el català o són gent de fora que no tenen ocasió de practicar-lo i és molt bona ocasió. En tot cas, el català és un signe de la nostra identitat, és la nostra cultura, des d'aquí construïm el nostre concepte de nació. És important com a poble i és important també per nosaltres mateixos. I per tant, us encoratjo molt a fer-ho servir i veureu com us sentiu molt bé. És veritat que de vegades costa, de vegades tenim una inèrcia i per tant hem de ser una mica activistes en la llengua, però ja veureu com efectivament té molt bons resultats. Sempre hi ha algun dia que no, o que trobes alguna resistència, però amb amabilitat i persistència es poden fer moltes coses i sobretot salvar la nostra llengua, que és un bé tan preuat per nosaltres. Per tant, us animo a mantenir el català als carrers, a casa, a totes les converses, i jo també mantinc el català.